Som la CUP de Figueres i avui us parlarem sobre una de les moltes històries de l'Escola d'Hostaleria de l'Alt Empordà. Per fer-ho, hem de fer un salt en el temps, però per on començar? Doncs és evident, pel principi. El 1994, l'Escola d'Hostaleria estava situada a Vilamalla i era gestionada per l'Associació per a la Formació Ocupacional de l'Alt Empordà, en la que participaven diferents institucions públiques i privades. El 2006, la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Figueres mostren interès en implementar ensenyaments reglats d'hostaleria a la ciutat i la Fundació Privada Miquel s'ofereix a finançar-ne el projecte. Fins aquí, tot correcte, oi? Tot rodó. Figueres gaudiria de més oferta en estudis superiors, gràcies a aportacions públiques i privades. Però les ombres d'aquesta història apareixen quan l'Ajuntament vol transmetre la propietat d'un sòl qualificat com a equipament a la Fundació Privada Miquel. A canvi, aquesta fundació es comprometia a finançar, construir i posar en marxa les instal·lacions necessàries per al funcionament de l'escola. Però un terreny públic no es pot regalar. Diversos informes dels serveis tècnics de l'Ajuntament així ho van constatar. El 2008, la Fundació i l'Ajuntament, encapçalat per Santi Vila, signen un nou conveni. Aquest cop, l'Ajuntament es compromet a fer una concessió de domini públic per a 50 anys a favor de la Fundació. Un cop més, els serveis tècnics de l'Ajuntament redacten informes contraris a aquesta concessió. Falta el concurs públic. Però això no va importar, perquè ja sortien a la foto. El tercer i definitiu conveni es signa l'any 2010. Aquest inclourà diferències substancials respecte als anteriors. El pressupost, que en un inici era d'1.900.000 euros, passarà a ser de 2.800.000 euros. I diverses administracions acorden aportar-hi 1.300.000 euros, dels quals 800.000 els aporta l'Ajuntament de Figueres. Quin embolic, oi? Però sorpresa, els costos de construcció real van ser els inicials. Així doncs, si restem el 1.300.000 euros aportat per les administracions, el cost total de la construcció, el resultat és que la Fundació Privada Miquel només ha aportat 600.000 euros al cost total. Bé, tot rodó, oi? Davant d'aquesta història se'ns plantegen molts dubtes. Per què no hi ha un concurs públic en relació a possibles concessionaris? Per què la Fundació Miquel i no qualsevol altra entitat? Per què la Fundació Privada Miquel es queda com a propietària de diversos espais de l'edifici i la concessió de la finca gairebé cost zero? Des de la CUP, lamentem en tot moment que l'aval del treball per al bé comú sigui utilitzat pel benefici d'uns pocs i a més es transformi en una opaca relació entre la Fundació Privada Miquel i l'exalcalde de la ciutat, Santi Vila.